Hola, soc Suni Masmaneu, soc psicòloga infantil i educativa i col·laboro des de fa un any en les xerrades com a formadora en la FAMPA. Tots volem que els nostres fills siguin autònoms i per això hem de procurar ensenyar-los en les primeres etapes de la seva vida. Hem de procurar ensenyar-los tot allò que ells estiguen preparats i disposats madurativament per aprendre. Per això són necessàries tres coses: armar-se de paciència, tindre una actitud positiva i vindre a veure aquesta xerrada. En aquesta xerrada fomentarem la relació entre família i escola i donarem pautes per a millorar la comunicació entre pares i escola. En aquest taller vos convide a descobrir les vostres emocions i les dels vostres fills. Vos convide també a que sapigueu com manejar les emocions quotidianes vostres i dels vostres fills. A mode personal, trobe que aquest taller és necessari en totes les escoles. Per això vos convide que sol·liciteu aquest taller a la FAPA. Els límits i les normes són molt importants, en primer lloc perquè ens ajuden a socialitzar-nos millor, perquè ens aporten seguretat. I en tercer lloc, quan nosaltres sentim que ens comportem millor, que tenim un millor comportament, tenim un millor concepte de nosaltres mateixa i això ens ajuda a augmentar la nostra autoestima. I aquestes són les xerrades que vos presente aquest nou curs. Espero que vingueu, que les sol·liciteu i recordeu que aprendre és divertir-se.